Paula se ha creado, un grupo que es entre semestres, que son las que están ahí, no en cada día, quien chiquet necesita un ensalades, un plan de arroz o material escolar. O que no vol dir-ho, n'hi ha que ho necessita. I l'assistenta social, que sap les necessitats bàsiques reals. Perquè quan tu tens una necessitat, el primer pas és anar a l'assistenta social. Jo he parlat amb Marilena i Marilena a mi no m'ha dit res. Tu pots parlar amb Anna. Pots parlar amb Anna. Parla amb Anna i amb l'assistenta social. I si la teva filla té una necessitat, parla amb l'assistenta social. Igual que n'hi ha de muntons no es porten. I no ho saben. Pues s'ha dit, ho han dit els mestres, els xiquets han tret paperet, amb nosaltres ho hem dit, ho hem penjat al Facebook, hem fet una paperta per tot el poble... La falta ni el dret. Si no ho sap, jo trobo que és perquè no vol saber-ho. Perquè propaganda n'hem fet, i si no n'hem fet més és perquè nosaltres no tenim cap de necessitat de penjar-nos medalles. Nosaltres ho han fet i punt, ho han donat. Són els mestres i l'assistenta social que estiguin encarregats de repartir aquests diners. No nosaltres. Nosaltres, si nosaltres vull repartir amb nosaltres, tenim cap a prop de la plaça del poble. I els haurem donat a qui vèrem vull. A qui vèrem vull. Però no volem parlar i no van dir res, és veritat. A més, quan ho vas saber, mira que donen sabates, dic, ah, la meva xiqueta necessita sabates, me'n vaig allí. A que no compren un sabates. Pues han eixit els xiquets amb paperetes, si la teua no la tret, però han eixit els xiquets amb paperetes. I està penjat allà a l'escola. Està penjat allà a l'escola. No, l'escola és que no. I de fet, que si la voleu guardar, tinc una còpia així, mi n'he donat una paquita i me n'he guardat una. Perquè vegeu l'ingrés, que no s'ha fet en mà, s'ha fet un ingrés de compte a compte. Les preguntaran, doncs, perquè el nostre no tenen cap del problema. Ahí està. De què? De lo del... Bueno, l'ingrés s'ha fet dir. Si és un banco, que és de lo del... D'una donació que s'ha fet per a xiquets que tenen necessitat bàsica, és el punt. I si no volem posar nou... Això és el que va treure el 9 d'octubre. Això és el que es va quedar del 9 d'octubre.